Muchas gracias, señor presidente. Muchas gracias, señor presidente, señor presidente de la Generalitat, señora vicepresidenta del Consejo, miembros del Consejo, consellers y conselleres, companys y companyes de les Corts. Abans que res, sumarme al condol que ha manifestat el presidente este matí per este policía assassinat en Servei. Y después, señor presidente, volia agrair-li la intervención que ha fet vostè este matí, una intervención que ha sigut realista de la situación que tenim ara mateix al nostre país, a dos anys vista del canvi valencià, y también de todo aquello que nos queda por hacer, ¿no? Una intervención en la mà estesa a todos los grupos sociales y políticos, y una intervención también en positivo a muchas propuestas de futuro y fundamentales para el futuro de la nuestra tierra. Lamentablemente, el todo el debate después ha cambiado, ¿no? Amb alguna intervención que fins i tot ha tingut per a mí momentos humorísticos. Es que, claro, la tele se dirá a punt, se dirá a punt, y ese es un lema independentista catalán. Mireu, mireu, la portada del diari. Per a mi això tenia un punt humorístic, perquè, a veure, en serio, este és el nivell de debat? Este és el nivell de debat? A punt és independentisme? Jo estimaré ja allà. Perquè si no, que m'expliquen a mi, perquè la senyora Rita Barberà li va ficar a punt a una agència de col·locació en l'Ajuntament de València. Jo estimaré ja. Jo m'ha agarrat un llull. A veure, un poco de seriedad. ¿Vostès imaginen que yo así pujara a dir que això es consiguió diguera, así en esta tribuna, que Partido Popular comparteix el seu nom en la República Popular de Corea? ¿Vostès imaginen que yo pujara a dir això? Es que no sería un debate seriós. Por favor, que estem en la casa del poble valencià. Siguem un poquet seriosos en lo que diguen. Per cert. I per cert. Tercer, ja sabem per què alguns no van vindre a la presentació d'ahir d'Apunt, ja ho sabem. A banda de per això, és perquè no estan d'acord en que una televisió siga independent del poder governamental. Ells preferien quan les televisions, el Partit Popular, finançat il·legalment, pagava més de 20.000 euros per a que entrevistaren els seus regidors i regidores. Per això no venen a les presentacions d'Apunt, perquè preferien un model de televisió com este, com este. Però bé, anem ja al debat. A veure, i després ja ha vingut el típic vaticini de la senyora Bonig, que dient... Senyor Ferrer, senyor president, està vostè venent-se a compromís i que tenim un full de ruta ocult, i ves tu a saber què. Un vaticini més de la dreta valenciana. Però miren, els valencians i les valencianes podem estar tranquils, perquè avui la dreta ha volgut dibuixar un futur apocalíptic, un futur catastròfic, però podem dir que les seues habilitats de pitonissos deixen un poquet que desitjar. Si no, atenció al gran anunci que va realitzar la portaveu de la dreta el 6 d'octubre de 2015. Deia, la presidenta del Partido Popular de la Comunidad Valenciana, Isabel Bonig, auguró este martes, antes de dos años, habrá elecciones anticipadas en la Comunidad Valenciana. Señor Alfredo Castillo, no té vostè la paraula. Senyor Alfredo Castillo, no té vostè la paraula i demane silenci i respecte. D'acord amb el temps, president. Si el senyor Ferri està fent el debat de política general... El senyor Castillo acostuma a interrompre l'orador quan no li agrada el que està dient, perquè per a trencar el ritme, ja ho sabem, senyor Castillo, no passa res, ja ho sabem. Bé, la senyora Bonig va augurar que n'hi haurien eleccions... Senyor Ferri, en tot cas, el debat és amb el president del Consell. Sí, és amb el president, és que sí que és el president. Senyories, perquè de silenci i no interrompisquen el senyor Ferri. És que sembla que així el Partit Popular pot parlar de compromís tot el dia i jo no puc parlar del Partit Popular, és que això, anem a veure. Senyories, demane silenci, respecte... Si el Partit Popular es educa i en deixa parlar, continuaré, si no, doncs, bueno, podem parar el debat. Continua vostè, sí. Podem parar el debat fins a divendres, no passa res. Bueno, la senyora, senyor president, la senyora Bonig deia que habría elecciones anticipadas en la Comunidad Valenciana porque hay problemas visibles e invisibles. Això ho dia el 6 d'octubre de 2015. A dos anys vista habrá elecciones. Això el 6 d'octubre. Que algú li digui a la dreta que el que necessitem no són pitonisses, són propostes realistes que canvien la vida dels valencians i les valencianes.
Així que menys augurar i més ajudar a este Consell a millorar la vida de les persones. I és que, senyor president, la dreta valenciana té un problema. Confonen desitjos amb realitats. Desitjaven un govern dividit i inestable, però tenim una majoria forta i un equip de treball cohesionat. Desitjaven que esta terra se sumira en el caos més absolut, però tenim un govern que està millorant la vida de la gent i ho està fent amb una estabilitat i amb molta normalitat. I sobretot la dreta valenciana desitja, amb totes les seues forces, tornar al passat. Això sí que és ser reaccionari, una força reaccionària, la ideologia de tornar al passat, precisament. Això és el que vostès recolzen en Madrid i estan recolzant últimament a l'escola valenciana. Però este poble no enyora els anys de corrupció, este poble té ganes de futur. I quan volem mirar al futur, el que necessitem és que la dreta valenciana deixi de preocupar-se tant per atacar i comenci a proposar, perquè ara el que n'hi ha és una majoria parlamentària que escolta, que dialoga, que acorda, i per tant, no hi ha excuses per a no proposar. Potser la dreta no planteja propostes en positiu senzillament perquè saben que no tenen cap tipus de credibilitat. Recordem, lamentablement, que és la dreta espanyola, que és la dreta espanyola qui governa Espanya des de 2011, primer en majoria absoluta del Partit Popular, després en un espai de coworking amb Ciudadanos. I clar, la ciutadania pot veure clarament el que significa un govern i un altre. Sap el que significa el govern del Partit Popular i que sap què significa el govern del Botànic. Per exemple, un exercici de classe. Quin govern va decidir només entrar en el poder, pujar els impostos a les classes mitjanes i treballadores? El govern del Partit Popular. Podeu respondre, eh? Quin govern va decidir baixar els impostos a més de 1,5 milió de persones i pujar un poc la contribució dels més rics? El govern del Botànic. Quin govern intenta ofegar els ajuntaments? El Partit Popular i la llei Montoro. Quin govern crea fons de cooperació municipal? Senyories, tots vostès coneixen el reglament i saben que s'ha de dirigir, però no he tallat a cap portaveu quan ha fet referència als altres grups parlamentaris. Per tant, són vostès lliures d'usar el temps de la manera que consideren oportuna. I demane silenci i respecte per al senyor Ferri, perquè si no vos tindrem obligats a cridar l'atenció a més d'un dels seus senyors. Gràcies, president. Disculpe vostè, senyor Ferri. Quin govern crea fons de cooperació municipal per a donar més recursos a l'administració més propera a la ciutadania? El govern del Botànic. Per cert, quines diputacions participen? Les del Botànic. Quines diputacions no participen d'aquest fons de cooperació? Les del Partit Popular. Quin govern està lluitant per recuperar els diners que han furtat els corruptes i van usar, per exemple, per a comprar pisos en Miami? El del Botànic. Quin govern aprova amnisties fiscals per a que els de la Gürtel puguen portar-se els seus diners que tenen en Suïssa? El del PP. Quin govern és expert en retallar els serveis públics i prestacions a persones més vulnerables? El del Partit Popular. Quin govern treballa per a recuperar els drets i aconseguir un rècord en la reducció de pobresa? El govern del Botànic. És que, president, no hi ha color. Si comparem el govern de Madrid amb el seu govern, és que no hi ha color. Per això la dreta ataca d'aquesta manera tan furibunda les polítiques d'aquest Consell. Pensant-ho bé, no ho fa perquè no tinga alternativa. Ho fa per amagar que la seva alternativa és la de sempre, la que coneguem els valencians i valencianes en els últims 20 anys, la que van instaurar així. I ara estan aplicant l'Espanya. La seva alternativa és la de sempre, corrupció, desigualtat i retallades. Eix és el model del Partit Popular que ara valida Ciudadanos amb els seus escons a Madrid. Els valencians i les valencianes els coneixem prou bé perquè els hem viscut durant molts anys, els hem patit. Per això, quan la portaveu de la dreta valenciana ens parla de certes coses, com les propostes que feia este matí, sincerament, jo no me les crec. Ja sabem el que feia el govern d'Isabel Bonich, per això sabem l'alternativa que s'amaga darrere del PP i de Ciudadanos, un passat al que els valencians no volen tornar. I compte amb intentar demonitzar els consellers o els càrrecs públics del Botànic. El discurs del caos, l'apocalipsi, catazuela, no cola, senyories de la dreta. Canvien vostès el xip. Diuen que les comparacions són odioses, però de vegades, i després d'escoltar algunes de les coses que s'han dit avui així en este Parlament, crec que les comparacions són necessàries. Per això, senyories, es proposa un exercici molt senzill. Anem a comparar les notes que donava la ciutadania als consellers del Partit Popular, aquells que ara van donant lliçons de bona gestió, amb les notes que li otorguen als consellers del Botànic. Les dades són les publicades en el País en 2014 i en les províncies en 2010. Alguns exemples. Comencem, per exemple, amb educació. Senyor Marçà, enhorabona. Està vostè aprovat, mentre la seva predecessora no arribava ni al 4, tenia un 3,6. La senyora Català recollia un suspens, vora dos punts de diferència. Pot ser perquè els valencians i les valencianes
preferís un conseller que es deixa la pell per a millorar la educació pública i no una consellera que es dedicava a desmantellar-la. Podien seguir, per exemple, per dir alguna cosa, amb vivenda. Els valencians i les valencianes aproven la consellera Salvador amb un 6,4, mentre suspenien estrepitosament a la consellera Isabel Bonig amb un 3,8. Segurament això passa perquè els valencians preferim un consell que paga al dia les ajudes a l'habitatge i fomenta el lloguer social a una consellera que amb la seva nefasta gestió va generar 240 milions d'euros de deute a més de 50.000 famílies. I ja sabem, que la dreta té obsessió amb la vicepresidenta del Consell, però és que la ciutadania valora la seva gestió de forma molt positiva, amb un 5,8, cosa que no passava ni amb el senyor Císcar ni amb l'anterior consellera de Benestar Social, que apenes superaven el 3. Estos són exemples d'una realitat conjunta, d'un treball en equip al Consell, a les Corts, a les Diputacions i a centenars d'ajuntaments. Tots els consellers i conselleres del Botànic són aprovats per la ciutadania. Tots els consellers de Todos a la Càrcel, dels governs del Partit Popular, eren suspesos sistemàticament per la ciutadania. I això no passa per casualitat. Passa perquè la ciutadania veu que esta nova majoria, que la majoria del Botànic, treballa per a millorar la seva qualitat de vida, treballa per a la felicitat de tots els dies, de totes les persones. Senyor president, la ciutadania percep que este govern treballa per a millorar la vida de totes les persones. Recorde quan estàvem a l'oposició i ens deien allò de que allò que proposaven no era possible. Els de les retallades ens deien que era impossible recuperar drets, que no hi havia marge per a millorar la vida de la gent. I en aquests dos anys hem demostrat que s'enganyaven, hem demostrat que mentien quan deien que no era possible posar les institucions al servei de les persones. I per què deien això? Molt senzill, només poden haver tres motius. El primer motiu és que no sabien com fer-ho, per tant eren uns incompetents. L'altre, que digueren que no era possible perquè no volien fer-ho, per tant, desídia. I el tercer motiu és que ni volien fer-ho ni volien saber com fer-ho millor. Però l'època de la desídia i la incompetència ha quedat en el passat. Ara tenim un consell que sap gestionar. Per això me sorprèn quan la dreta parla de gestió. Parlen de la seva capacitat de gestió i ho repeteixen com un mantra, com si fora de veres. Els que ens van deixar el deute astronòmic, els desforats, els dels pufos, els de les retallades, diuen que saben gestionar. També hi ha qui busca contraposar la gestió en la ideologia. Miren, això és molt senzill. Este govern, esta nova majoria, gestiona amb idees. I sí, ho confessem, tenim la ideologia de la llibertat, de la igualtat i de la diversitat. I mai demanarem perdó per tindre idees i aplicar-les. Com anem a demanar perdó per això? Perquè saben què passa? Que quan no se gestiona en base a idees, se gestiona en base a maletins i a sobres. I això ja s'ha acabat. I això ja s'ha acabat. La bona gestió és entendre que darrere dels números n'hi ha persones i que a la dreta, i és que a la dreta no li agrada gestionar, mai li agrada gestionar. A la dreta el que li agrada és manar, que és una cosa molt diferent a gestionar. Per això haurem d'explicar què vol dir per a la majoria del Botànic gestionar. La bona gestió en primer lloc és ser honestos. En segon lloc, la bona gestió és conèixer i preocupar-se pels problemes dels valencians i les valencianes. I finalment, evidentment, la bona gestió té a veure amb els resultats. I si eres bon gestor, si eres honest, si et preocupes pels problemes dels valencians i les valencianes, aquests resultats no són unes dècimes en el PIB o uns percentatges en un PowerPoint. Aquests resultats de la bona gestió es veuen en els ulls de les persones que han millorat la seva vida. Es veuen en els ulls de les persones que han millorat la seva vida gràcies als homes i les dones de l'administració, des del conseller o la consellera de torn fins al funcionari que tramita la sol·licitud. Bona gestió és, per exemple, reduir en 16.000 persones la llista d'espera de dependència, superant 58.000 beneficiaris. Bona gestió és en dos anys passar a ser la comunitat autònoma que més despesa té en la dependència, a pesar de 600 milions d'euros que ens deu el govern central. 600 milions d'euros. On està el govern central? No existe. No existe. Bona gestió és aconseguir que puja el número de xiquets i xiquetes de 0 a 3 anys escolaritzats, mentre a Espanya s'ha reduït en 50.000. Amb aules públiques en 97 centres i un augment del bo infantil. Bona gestió és que avui les famílies de 377.000 xiquets i xiquetes no han de pagar els llibres a l'escola. Bona gestió és aconseguir que per primera vegada en la història més de 50.000 persones tenen accés a la renda garantida de ciutadania. Bona gestió és que més de 240 joves estiguen dedicant-se a l'agricultura i la ramaderia gràcies al programa d'ajudes de la Generalitat, un sector amb futur.
Bona gestió és aconseguir que 116.000 alumnes tinguin beques de menjador, 20.000 xiquets i xiquetes més que l'anterior govern. Bona gestió és comptar amb 4.500 professors i professores més a les nostres escoles i instituts. Bona gestió és que per fi els estudiants universitaris pagaran les taxes més barates, 200 euros en els graus i fins a 700 euros en els màsters. Bona gestió és que més de 1.000 empreses s'hagin incorporat a l'exportació. Bona gestió és obrir nous centres, 53, amb més de 1.284 places per a persones amb diversitat en salut mental, i hem de fer-los visibles, atendre'ls com toca, no com es feia abans, que es deixen ahir apartats. Per cert, 81 milions d'euros ens deu el govern central en la concertació social. On està el govern central? No existe. Bona gestió és que més de 5.000 joves hagin sigut contractats entre 7 i 12 mesos en ajuntaments, mancomunitats, diputacions, a través de la Valent Plus. Bona gestió és que ara hi haurà més aules i més xiquets per aula. Fins a 5 ha baixat la ràtio en xiquets i xiquetes perquè tinguin millor educació. Bona gestió és tramitar 22 milions de consultes ciutadanes, el doble que en el període del Partit Popular, amb una obertura de centres prop en les comarques valencianes. Bona gestió és ampliar en més de 1.000 les places per a persones amb diversitat funcional, intel·lectual i física. Bona gestió és que milers d'alumnes puguen estudiar ja en col·legis dignes. Amb 16 escoles ja construïdes, moltes en marxa, famílies que portaven anys esperant i que poden per fi que se faran realitat. Parlem d'Ibi, Rojales, Orihuela, San Fulgencio, Petrer, Callosa del Segura, Almàssera, Nàquera, Gandia, Torrent, Sagunt, Agna, Rafael Buñol, Alaquàs, Xirivella i l'Alcora. 18 centres que estan en construcció. Bona gestió és protegir 10.000 hectàrees de l'Horto i més de 7.000 hectàrees al nostre litoral, després de dècades de destrucció del territori. Bona gestió és garantir els tractaments a totes les persones afectades per l'hepatitis C. Més de 10.000 persones que estan abocades a una malaltia terminal estan vives. Això és bona gestió, senyor president. I ho estan gràcies a un tractament avançat. Bona gestió és que un de cada dos nous ocupats en la indústria, una economia que predistribueix la riquesa, siguen valencians. Bona gestió és que 1.100 noves empreses culturals i un augment de 60.000 espectadors de música i arts escèniques en espais públics. Senyor president, és que tot això no és casualitat. No és màgia. No ens ha caigut del cel. És el resultat de la bona gestió amb les prioritats clares. Perquè una bona gestió és la que fa possible que els valencians visquen avui millor que fa dos anys. Senyor president, queda clar que s'està treballant molt i molt bé. Però aquesta gestió no ve del no res. Ve d'un grup de persones valentes que un dia van decidir enfrontar-se a les injustícies. I ho van fer en un moment molt difícil per a esta terra, perquè no s'equivoquen, senyories, en esta terra no teníem un problema de casta. En esta terra no teníem una trama. Així, en la nostra terra, el que ens hem enfrontat és una autèntica màfia que amenaçava als membres de l'oposició quan els plantava en cara. I aquesta valentia és la que s'està servint per a gestionar, perquè sí, calia ser valents per entrar a un govern de la Generalitat, a una Generalitat arruïnada per anys de mala gestió i de mal govern del Partit Popular, sense recursos per un finançament injust, sense personal suficient per les retallades de l'anterior govern. Calia ser molt valents per entrar, però vam entrar. I qui ens acusa? I a qui ens acusa de ser radicals per complir allò que varen prometre? Ni cas, ni cas. Potser algú s'esperava un govern poregós, un govern continuista en les polítiques del govern del Partit Popular, que havien vingut a gestionar la inèrcia dels 20 anys del mal govern. Estem demostrant que hem vingut a canviar les coses, que hem vingut a millorar la vida de la nostra gent. I no és fàcil canviar les coses en la situació actual, on existeix una autèntica carrera d'obstacles per a poder impulsar alguna política. I això no és parlar del passat, és parlar del present, del que condiciona la gestió i el dia a dia de l'administració. Quan un conseller o secretari autonòmic o director general o director general volen fer alguna cosa, es troba amb una autèntica carrera d'obstacles. Els obstacles comencen, evidentment, amb la falta de recursos. Parla de la falta de recursos pel sistema de finançament, però també per les retallades en funcionaris de l'anterior administració, la falta de personal i també la taxa de reposició. Aquesta carrera d'obstacles comença també amb un camp de mines pufo que poden esclatar en qualsevol moment. En només dos anys han esclatat pufos per valor de 2.385 milions d'euros. Això és una autèntica ruïna en diferit que marca totes les polítiques d'aquest Consell. 373 milions d'euros en deute a les universitats. Gestió, gestió, com diria l'anterior consellera, no? 40 milions d'euros en ajudes fantasma en habitatge. I no vull mirar a ningú.
9,5 milions d'euros per la decisió unilateral de l'exconsellera d'Infraestructures del Partit Popular de bloquejar el projecte de l'autovia CB95 en la Vega Baixa. I podia seguir amb una llista interminable de pufos, mangarrufes i deutes de l'anterior govern. Pufos en molts àmbits, però amb un denominador comú. A cada pufo del Partit Popular, una solució del Botànic. Pufos, solucions. Pufos, solucions. Però bé, després de superar la falta de diners, de personal, després de desactivar tots els pufos que es troben pel camí, després de posar en marxa amb tots els informes a favor i la participació dels agents implicats, encara falta l'última fase, la fase del recurs judicial. Ja sigui bé des de sectors propers o des d'administracions controlades per la dreta, de seguida es posa en marxa tota una maquinària per a frenar les decisions que naixen de la voluntat popular, que són els tres corts. Decisions que estan en el nostre programa, que estan en marxa en altres territoris, però que quan es tracta d'aplicar-les així, passa el que passa. Han recorregut la llei de funció social de l'habitatge perquè no aguanten que ataquem allò que és indecent, que hi hagi cases buides i gent sense cases. Han recorregut el copagament. Normal, van ser ells els que van imposar el copago i el repago a les persones més vulnerables. Han recorregut la sanitat universal perquè no estan d'acord en que tractem els nostres veïns i veïnes com a persones. No és que no estan d'acord ni en això. Han recorregut, evidentment, el decret de plurilingüisme, perquè no volen que els nostres xiquets aprenguin valencià, castellà i anglès. Per cert, posem-nos en el cas de que vostès tenen raó i és un xantatge. Per què li diuen xantatge quan és, si volen més hores d'anglès, han de tindre més hores de valencià i no ho miren des de l'altra perspectiva? Si volen més hores de valencià, han de tindre més hores d'anglès? Per què? Perquè el valencià no els importa massa. Però bé... Bueno, per tant, sabem que hem tingut i tindrem molts obstacles, com també sabem que sempre, amb diàleg, esforç i molt de treball, trobarem la fórmula per a solucionar-los. Perquè la causa que defensem s'ho val, la causa de que els valencians i les valencianes mereixen viure millor. Per això és tan important posar en valor el que s'ha fet, que és molt, com també fixar la mirada en el que es queda per avançar. I ho hem de fer amb la mateixa determinació i valentia, senyor president, perquè ningú va dir que anarà a ser fàcil. Però tots sabem que és imprescindible. Així mateix a les Corts tenim per davant, per exemple, tres proposicions de llei que tenen un objectiu molt clar: avançar cap a la democràcia millor, més avançada i més participativa. En la llei de paritat, perquè no hi ha democràcia sense dones. En la llei electoral, perquè no hi ha democràcia amb exclusions. I en la llei de publicitat institucional, perquè no hi ha democràcia sense periodisme lliure. Evidentment, som conscients que des del Consell també s'està treballant en una àmplia agenda transformadora que demostra que no hem vingut a deixar les coses com estaven. Alguns tenen més visibilitat i altres tenen menys, però són igual o més importants. Començaré per la nova estratègia valenciana d'energia i canvi climàtic. Senyor president, senyories, segons la NASA, els nascuts a partir dels anys 80 no hem fet més que viure mesos més i més càlids en la nostra vida. Cada vegada han anat augmentant sobre la mitjana. El canvi climàtic no és un escenari incert o proper que pugui vindre a passar. El canvi climàtic ja està així, ja el vivim, ja el patim. Cal parlar de com lluitar contra el canvi climàtic, però també cal parlar de com ens anem a adaptar als canvis que comporta. I per això és fonamental la nova estratègia valenciana, una estratègia que ha d'anar a canviar i a mesures concretes. És evident que cal parlar de grans mesures, l'àmbit de la fiscalitat, àmbit de residus, per exemple, àmbit energètic, àmbit de la mobilitat. Per cert, mobilitat, sí, si algú té dubtes sobre la mobilitat i quin és el model de mobilitat, només ha de veure com València s'està convertint en un referent al nivell europeu. Però aquesta estratègia del Consell també ha de buscar un objectiu fonamental, i és que es parli del canvi climàtic i dels seus efectes. Si en aquestes Corts es parlarà del canvi climàtic, un 10% del que es parla de Catalunya o de Venezuela, faríem un gran favor contra el canvi climàtic. I després del debat i la conscienciació, les accions polítiques serien molt més eficients. I en aquest sentit, un dels àmbits més afectats pot ser el del turisme, un sector que hem de defensar des de la sostenibilitat i des d'una clau de la millora de la qualitat de vida dels valencians. Perquè si els valencians vivim millor, serem més atractius per al turisme. I si el turisme pot ser atractiu, el turisme només serà atractiu si ens ajuda a viure millor. La gent no té turismefòbia, ni tan sols la gent que s'està manifestant. El que tenen són ganes de viure als seus barris, a les seues ciutats i de tindre un futur en la nostra terra.
Plantejar debates como la taxa turística es necesario para que los beneficios del turismo arriben también a toda la ciudadanía. Y más cuando llegimos noticias con las que aparecían en The Guardian fa poc. Un creuer de grandària mitjana utiliza 150 tones de combustible. Traduït, es el que utilizan 1 millón de vehículos al día. Y eso emet tantas partículas nocives con las que emetrían 1 millón de vehículos pasan todo el día per así. Y ya saben qué vol dir això per a la nuestra salud. Hem de debatre quin model de turisme volem. Nosaltres ho tenim clar, sí al turisme, però sí a la vida en els nostres barris, pobles i ciutats. I ja que en parlar de salut no pude deixar passar en este debat sense posar en valor la política del Consell de recuperar drets. Recuperem drets quan la sanitat torna a ser universal. Recuperem drets quan els medicaments tornen a ser gratuïts per als més vulnerables. I recuperem drets quan la nostra salut és pública i de qualitat. Per això, des de Compromís, tot el nostre suport a la recuperació per a la ciutadania de la sanitat privatitzada pel Partit Popular, perquè la salut és massa important per a convertir-se en el negoci d'uns poquets amics del partit polític corresponent. Precisament un dels reptes de transformació més grans és passar d'una economia on primaven els bons contactes a una economia on primen les bones idees i sobretot una economia que no deixa ningú enrere. Este matí, precisament, a les portes d'aquestes Corts ha hagut una concentració de la gent del Consell de la Joventut. Els joves i les joves volen tindre un paper davant d'esta situació d'extrema precarietat. N'hi ha programes com els Avalent que tenen en compte esta situació, però no podrem perdre de vista el gran repte que és aconseguir una economia que permeta que els nostres joves i els conjunts dels valencians i les valencianes puguen tindre un horitzó de vida digna. I per aconseguir-ho, cal deixar clara una cosa. Tots i totes tenim dret a una vida digna i són els poders públics els que ho han de garantir. En juliol va entrar en aquestes Corts el projecte de llei de renda valenciana d'inclusió per a fer-ho possible, per a fer possible això que estem parlant. Més beneficiaris, menys burocràcia i més quantia de les ajudes. Quan es reclamen polítiques transformadores, parlem d'això precisament. Transformar la vida de les persones més vulnerables és transformar este país. Passar de no tindre res a tindre un ingrés garantit és la diferència entre ser esclau en el segle XXI a un ciutadà en plenitud de drets. Gràcies per l'impuls i la valentia, senyora vicepresidenta. Com també gràcies al conjunt dels membres del Pacte contra la Violència, del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere i Masclista, per liderar a tot l'Estat un pacte d'aquestes característiques. En 2016... En 2016, 44 dones van ser assassinades a tot l'Estat. Pel fet de ser dones. En 2017 ja han sigut assassinades 36. Milers són agredides cada any. Moltes, podríem dir, estan mortes en vida, totalment anul·lades com a persones. I davant d'esta situació no n'hi ha prou en dir ni una menys. Davant d'esta situació hem d'actuar sense contemplacions. Hem de declarar-li la guerra al masclisme, que és qui provoca totes aquestes morts. I en l'arrel de molts d'aquests problemes, en l'arrel de molts d'aquests problemes socials, tenim en les nostres mans una solució. Tenim en les nostres mans el poder de l'educació. Aconseguir una escola inclusiva on educar en i per la igualtat. Una escola participativa per formar la ciutadania crítica. Una escola avançada per educar en oportunitats. Per això és important la nova llei valenciana d'educació que s'està treballant de forma molt participativa per assentar les bases d'una educació que deixa enrere dècades de fracàs escolar, desigualtat i avança cap als models més capdavanters d'Europa. I finalment parlem també del model territorial. Perquè quan se treballa per totes les persones, visquen on visquen, també s'està treballant per un territori cohesionat i vertebrat. Ho diré d'una altra manera, no volem ni podem tindre ni podem canviar el centralisme de Madrid per un centralisme valencià. Per això, la Vega Baja és la comarca on més escoles s'estan construint. Per això, l'Agència Valenciana de la Innovació i l'Institut de la Memòria Democràtica s'instal·laran en Alacant. Mentre el Partit Popular i Ciudadanos en Madrid voten en contra que l'Agència Europea del Medicament estigui en Alacant, precisament. Per això el COI tindrà en una seu de l'IBAM. Per això convertirem la ciutat de la llum en un espai per a la digitalització. Uns volen portar conflictes a les comarques del sud, nosaltres el que volem portar són inversions i prestacions. Senyor president, senyories, com veuen s'ha fet molt i molt bé, s'està fent molt i molt bé. Però no ens conformem, tenim grans reptes per davant. Però sense dubte el major repte que tenim com a valencians i valencianes és el de deixar de ser invisibles davant de Madrid. Perquè aquesta és l'arrel de la discriminació permanent i sistemàtica que hem patit per part de tots els governs centrals que han anat passant per la Moncloa. Perquè som invisibles, no els importa que siguem una autèntica normalitat en termes de finançament.
l'únic territori pobre d'Europa que paga en lloc de rebre. Això és el que passa amb les colònies, no amb els territoris democràtics d'Europa. Perquè som invisibles, es permeten deixar en el calaix les inversions que necessitem, el corredor mediterrani potent, el tren de la costa, unes rodalies decents i no tercermundistes, o unes carreteres segures. I davant d'aquesta situació d'invisibilitat, quasi colonial, tenim dos vies. La primera, trencar la invisibilitat, i ir al carrer, fer-nos sentir, amb la força que ens dona, defensar una causa justa, perquè és justa, perquè no demanem ser més que ningú, però és que, president, estem cansats ja de ser sempre menys que tots. La segona via és la del sí buana, la que vol el Partit Popular. La de tornar a catxar el cap, la de permetre que ens discriminen per interessos personals o partidistes, la de que ens diguen que som uns plorons. Eixa és la segona via. Després de dècades d'esta segona via, jo crec que ja va ser hora d'apostar per l'altra. Malauradament, quan arriba l'hora de la veritat, ja sabem què és el que ha passat en una part d'este arc parlamentari. Només ha fet falta que li asseguren a la candidatura del 2019 o a la representant de la dreta valenciana per a veure la metamorfosi política més ràpida de la història. Una metamorfosi per passar de ser quasi l'hereva del Pàlleter a convertir-se en la mà dreta del delegat de govern. Ha sigut impressionant. A mi m'ha deixat impressionant. I mentrestant, els valencians i les valencianes continuen sent discriminats, continuen patint unes infraestructures penoses, continuen veient com es limita el seu dret a poder viure millor. Senyor president, des de Compromís valorem totes les gestions que s'estan fent en aquest sentit i apostarem sempre per mantenir el diàleg obert. El que no acceptarem és que des de la dreta se'ns diga allò de que ara cal estar callaets perquè des del govern central se'ns ha tornat a prometre no sabem bé què. Quan diuen que ara és el moment de la paraula de la pancarta i no de la pancarta, de quina paraula parlem? De la que venen prometent un nou sistema de finançament des de fa anys? Des que van dir que acabarien amb la nostra discriminació en els pressupostos i l'han agreujat? Des que diuen que no hi ha diners per a sanitat o educació o dependència i regalen 40.000 milions d'euros als bancs? Eixes paraules són eixes, no tenen cap credibilitat. Moltes gràcies, senyor Ferri. Té vostè 10 minuts després que podrà completar el seu discurs. És imprescindible que alcem la veu, que utilitzem aquesta primera via que li comentava. I ho hem de fer en forma unitària, sense partidisme, sense excloure a ningú. I amb un missatge clar, mereixem viure millor, mereixem un tracte just. Senyories, tenim per davant la responsabilitat de continuar unint al poble valencià per exigir allò que és just. I sabem que hi ha gent que intenta dividir-nos, que intenta enfrontar-nos, busquen dividir i segregar els valencians, que parlen una llengua o una altra. Busquen dividir i enfrontar els que viuen en un lloc o un altre. La dreta busca dividir-nos fins i tot en grans moments d'humor, com allò de que los ricos y los empresarios van con Compromís, nosotros representamos al Partido de los Obreros y los Trabajadores. Se'n recorden, ho ha dit la senyora Bonits, ho ha dit avui, però és que miren, això no és així. La gent treballadora no necessita amnisties fiscals perquè no té diners en Suïssa. Necessita escoles i hospitals. La gent treballadora no acaba en presó per furtar diners als més necessitats. Són solidaris i volen que el govern central deixi arribar als refugiats. La gent treballadora d'aquest país no se'n va de vacances en el iate d'un constructor o a Andorra a la fiesta del pijama. El que vol és que n'hi hagi en rodalies de qualitat però no tindre que alçar-se a les 3 del matí. Això és el que vol la gent treballadora, un futur digne construït amb honestedat i convicció. Eixe, senyor president, és el nostre repte. L'aconseguirem construint majories plurals com les tres grups de Botànic en aquestes Corts. Tenim el repte de continuar treballant per un futur de totes les persones, siguen d'Alacant o de Vinaròs, parlen valencià a casa, castellà o suahili, el que vulguin. Continuar treballant per la igualtat d'oportunitats entre els que més tenen i els que menys. Continuar treballant per una societat justa entre els homes i les dones. Una societat inclusiva en la diversitat funcional, en la diversitat sexual, en la diversitat a l'hora d'estimar. Continuar treballant, treballant i treballant, unides, valentes, decidides. Moltes gràcies, president, moltes gràcies, vicepresidenta, membres del Consell. Moltes gràcies pel vostre treball perquè m'heu ficat molt fàcil fer aquest discurs avui. Moltes gràcies. I els valencians i les valencianes, recordeu-ho, mai no ho oblidem. La història és nostra i la fan els pobles. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.